Sens dubte, la darrera jornada del Mundial ha estat la més espectacular. L'ambient tant fora com dins de l'Olímpic ha estat el de les grans ocasions i l'estadi presentava un ple absolut. En el partit pel tercer i quart lloc entre Austràlia i Alemanya hi havia força públic, però a mesura que s'acostava l'hora de la final han començat a arribar les aficions que arrosseguen més seguidors, Argentina evidentment, i també molts neerlandesos. Segons dades de l'organització, s'havien venut totes les entrades que s'havien posat a la venda i pràcticament 8.000 espectadors han omplert les graderies en un vespre nit amb la mirada també posada en l'incendi del pont de Vilomara. El fum es podia veure des de la mateixa gespa. No pot faltar una cerimònia de clausura en un gran torneig i el Mundial d'Hoquei també n'ha tingut, amb actuacions musicals, coreografies i molta animació perquè no defallís el ritme al llarg dels 60 minuts. La Ràdio Municipal de Terrassa no ha faltat a la cita de la final, al igual que els nombrosos mitjans acreditats. Els aficionats neerlandesos han pogut veure la millor versió de la seva selecció. Si en semifinals van patir contra Austràlia, aquest cop els 2 gols en el segon quart han permès seguir amb tranquil·litat la resta de la final, tot i la diana de les leones en el darrer quart d'hora. Contrastos de sentiments tant a la gespa com a la grada en un final de cerimònia brillant d'un Mundial que deixa ben clar que l'hoquei femení és 11 contra 11 i sempre guanya.